torna a ser un tema, no és un tema que de cop i volta algú decideixi, ara podríem fer prejudici, no, és que des de la policia se'ns demana el Segway amb un seguit de raonaments. No és un vehicle i, per tant, no està sotmesos a les normes de circulació, pot facilitar el desplaçament per aquí al centre de la ciutat, i això es valora doncs, amb els seus responsables tècnics i decideixen primer fer una prova durant uns mesos amb un lloguer i al cap d'uns mesos de fer-ho funcionar i amb l'informe favorable dels responsables tècnics d'això, doncs de comprar un Segway que jo crec que es continua fent servir i que en determina, no sé, ara l'altre dia vaig veure que a Barcelona també hi havia policies que anaven en Segway, té les seves utilitats. Això doncs ens va semblar que tècnicament era possible, que varen fer-ho tot molt d'una manera molt raonada, perquè varen fer primer tot una prova i després de veure la prova i el que havia servit, doncs varen decidir adquirir-ne un i ja està, però això penso que no té res a veure, és com la discussió si els cotxes de la policia havien de ser més bons o menys, o si la ràdio de la policia és purament una discussió tècnica, on en principi nosaltres hem intentat escoltar els que ens demanen els seus responsables i arribar fins a on podem arribar perquè la policia tingui els millors mitjans possibles per garantir la seguretat i per garantir la seguretat en el trànsit i per garantir que els olotins doncs, estiguin tranquils a la seva ciutat. I els hi han donat doncs, tots aquells mitjans que ens han semblat que era possible. Però això, tal com ho dius tu, no té res a veure amb reivindicacions laborals. Les reivindicacions laborals van per un altre camí.